El primer que farem és preparar l'ordinador perquè mentre escaneja no s'aturi temporalment. Situem el punter sobre el símbol de bateria i cliquem al botó esquerre del ratolí. Cliquem a Més opcions d'energia. Canviar la freqüència amb la que s'atura temporalment l'ordinador i aquí, a la configuració on parla d'aturar temporalment l'ordinador i quan està endollat, despleguem les opcions per posar Mai. Per guardar aquesta configuració, desa els canvis. Ja podem tancar la finestra. Ara ens situem a sobre de la icona de Panda Antivirus i cliquem al botó dret del ratolí. Cliquem a Panda Free Antivirus per obrir el programa. Aquí podem veure dades d'escanejos anteriors, amenaces bloquejades, arxius analitzats i amenaces en quarantena. Ara cliquem en Analitzar i després activem el check de Anàlisis en profunditat. Ja podem donar a Iniciar anàlisis. Ara no cal quedar-se mirant la pantalla. Podem minimitzar l'antivirus i continuar treballant. En qualsevol moment podem tornar a obrir una altra vegada per veure què ha trobat o simplement esperar al final de l'anàlisi. L'anàlisi és llarg i acabarà quan la barra de color blau arribi al final. Pot trigar un parell d'hores. En aquesta finestra tenim un check si volem que l'ordinador s'apagui automàticament al finalitzar l'anàlisi. Jo no ho posaré per poder veure els resultats. En aquest moment, amb el 7% analitzat, ha trobat 2 arxius infectats. Amb el 14% analitzat, ha trobat 5 arxius infectats. Quan acaba, podem veure el nombre d'arxius analitzats i el nombre d'arxius infectats. No hem de fer res. De manera automàtica, l'antivirus passa els arxius a quarantena. Si volem saber més, clicarem en Veure informe complet. Aquí podrem veure la gravetat de les infeccions i què arxius o programes ho han estat. Les cookies no són una infecció greu, però és bo anar eliminant-les amb certa freqüència. Ara, si volem veure els arxius no eliminats que hi ha en quarantena, hem de clicar en quarantena. Aquí, si algun dels arxius detectats sapiguem que no és un virus, podem recuperar-lo o eliminar-lo del tot si són arxius desconeguts.
L'eliminació no és necessària. Tenir els arxius en quarantena és també una forma de tenir un historial d'infeccions. Ja hem acabat. Podem tancar totes les finestres que teníem obertes. Ara, si tornem a obrir l'antivirus, veurem que ens mostra les últimes infeccions passades a quarantena. En el nostre cas, mostra 6.